Renfe en estat pur. Divendres, dia de la dona, puja el semidirecte, que no és semidirecte, perquè està parant a Toses, amb 39 minuts de retard. Ole sus huevos. Puja la 111, composició doble, sense ser semidirecta, i no sé on dormiran a Puigcerdà perquè no hi cabaran, i la 092. Ja veurem on te les fotran, perquè avui no hi caben. I això és tot des de l'estació de Toses. Adéu-siau.